Benvingut una altra vegada. Estic content de poder-nos trobar novament. Un dels objectius buscats per tots, amb més desig i vehemència, és ser feliços. A ningú ens agrada el sofriment. Sembla com que l'ésser humà no estigués fet per emmalaltir, patir o morir i fugim davant de qualsevol d'aquestes possibilitats. En què consisteix la felicitat? Si ens donen a triar entre un dia en un parc d'atraccions o en un pantà ple d'insectes, la majoria de nosaltres triarà la diversió de les atraccions del parc. Però una minoria triarà la companyia dels habitants del pantà. L'ús del temps lliure ens porta per camins molt diferents a cadascun de nosaltres. Des d'estar tancat en una sala de ball fins a viure la llibertat de l'escalada d'una paret de muntanya, des de la tranquil·la estada a les sorres d'una platja fins al descens d'aigües braves, en acabar l'activitat sentim una sensació agradable i plaent. Diem que hem estat feliços. Com pot ser que hi hagi persones que no aconsegueixin trobar aquesta felicitat tot i estar en els mateixos llocs i practicar les mateixes activitats? Des de l'antiguitat, filòsofs, pensadors, poetes i científics han tractat de trobar la recepta per elaborar la fórmula que ens faci sentir aquesta sensació plaent. Potser no haguem descobert què és la felicitat, però sí que hem trobat característiques i actituds que tenen a veure amb aquells que són feliços i ens poden ser d'ajuda i orientació. Els qui fem de la Bíblia la guia per a la nostra vida, trobem en ella perles de saviesa que ens ajuden a aconseguir la felicitat. És possible que els consells bíblics estiguin d'acord amb les conclusions de filòsofs, pensadors, poetes i científics? Vegem alguns consells de tots dos. Ser feliç o no ser-ho és una elecció de l'individu. Igual que triem posar-nos una peça d'un color o d'un altre, podem triar ser feliços o no. Somriure, pensar bé encara que no encertis, no veure els nostres semblants com enemics, saludar amb optimisme el nostre veí a l'entrar a l'ascensor al matí i tornar-lo a saludar amb alegria després d'un llarg dia de treball són actituds que ens fan ser feliços i que transmeten felicitat als que ens envolten. La Bíblia ens presenta un advertiment diví. Ens diu: «Us he posat davant la vida i la mort, la benedicció i la maledicció. Tria, doncs, la vida perquè visquis tu i la teva descendència». També ens adverteix que el cor alegre constitueix un bon remei, més l'esperit trist seca els ossos. Està comprovat que la llum solar provoca l'augment d'unes hormones anomenades endorfines que ens ajuden a veure la cara agradable de les coses i ens provoquen els bons pensaments i els actes bondadosos. Els que viuen en llocs amb més hores de llum solar resulten més alegres, la seva música és més moguda i la seva vida està presidida per més ganes de viure. No és bo estar tancat. És millor sortir a passejar, córrer, contemplar la natura, deixar que la llum del dia ens acompanyi. La Bíblia ens diu: «Però per a vosaltres, que respecteu el meu nom, la meva justícia brillarà com la llum del sol, que en els seus raigs porta salut, i sortireu lliurement saltant com vedells sants». I afegeix: «Perquè en un altre temps éreu tenebres, però ara sou llum en el Senyor. Camineu com a fills de llum». També en aquest aspecte, els descobriments de salut concorden amb el consell bíblic. La música i el cant ens ajuden a mantenir el bon humor i el ritme a la vida. Sempre les mares els hi han cantat als seus fills per calmar-los i adormir-los. Els exèrcits han estimulat el combat amb tambors i trompetes i amb música els comerciants ens estimulen a les compres.
Les mestresses de casa milloren les seves feines casolanes cantant i els jornalers del camp animen el seu treball entonant cants populars. Tenir una cançó als llavis ens ajuda a viure. La Bíblia ens insta a cantar i estar alegres. Ens diu: si algú de vosaltres està afligit, que pregui. Si està content, que canti lloances. Parlant entre vosaltres amb salms, amb himnes, amb càntics espirituals, cantant i lloant el Senyor en els vostres cors. Insisteix, que s'alegrin els cels i la terra, que es digui a les nacions: el Senyor és rei, que brami el mar i tot el que conté, que s'alegri el camp i tot el que hi ha en ell. Apartar-nos de la tacanyeria i ser generosos, compartir experiències i pertinences ens fa gaudir més del que tenim. A tots ens agrada rebre regals, però més ens agrada oferir-los. Tot el procés de preparació fins al mateix moment del lliurament ens excita, ens estimula. Col·laborar amb alguna entitat d'ajuda social ens omple de satisfacció i ens dona sentit d'utilitat. No hi ha dubte que la generositat ben entesa, la que no espera res a canvi, ens fa més feliços. La Bíblia ens adverteix que més benaventurada cosa és donar que rebre, i ens ordena: comparteix el teu pa amb el qui passa fam i rep a casa el pobre sense sostre, que vesteixis a qui no té roba i no deixis de socórrer els teus semblants. Llavors brillarà la teva llum com l'alba i les teves ferides curaran molt aviat. Ser agraïts és un dels elements bàsics per a ser feliços. L'agrair ens dona satisfacció, equilibra la nostra pressió arterial, ens prevé de la depressió i elimina els nostres disgustos. Expressions com gràcies i per favor ens obren portes, suavitzen relacions, amanseixen amistats, ens ajuden a estimar els altres i voler-nos a nosaltres mateixos. Fan créixer la nostra autoestima i ens ajuden a crear un costum que canviarà el nostre caràcter i ens farà bones persones. La Bíblia ens insta: sigueu agraïts, donant sempre gràcies per tot. Menjar el necessari i mantenir pensaments positius ens fa més forts emocional i físicament. Menjar més del que és necessari i ser desconfiats corca la nostra salut física i mental. La Bíblia ens presenta una actitud davant el menjar. Encara que tinguis molta gana, controla la gana. No desitgis els menjars deliciosos. La confiança i la fe són de vital importància per a l'obtenció de la felicitat. En aquest aspecte, la Bíblia ens diu: en pau em ficaré al llit i així també dormiré, perquè només tu, Senyor, em fas viure segur. Sí, amic, la Bíblia ens presenta un camí més excel·lent, el que savis, filòsofs i poetes han trigat segles a descobrir. Déu ens ho ha dit abans i ens aconsella: fill meu, estigues atent a les meves paraules, inclina el teu sentit a les meves raons, no les perdis mai de vista, guarda-les enmig del teu cor, perquè són vida als que les troben i medicina a tot el teu cos. T'animes a seguir els consells divins? Ells poden realitzar en la teva vida el canvi que necessites per ser millor, viure millor i ser feliç. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més, t'invito a entrar en la web quecurso.es
I si desitges compartir les teves inquietuds amb nosaltres, pots escriure'ns a hola@commedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a ser millor, viure millor i ser feliç. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa. Fins aviat.